Bé, només dos apunts respecte del text. Si us hi fixeu, són 3 versos. Camí de sol, primer vers. Per les rutes amigues, segon vers. Unes formigues, tercer vers. Això és un haiku. Un haiku format per 3 versos, una composició japonesa, clàssica, la més senzilla de totes, que no té per què rimar, en aquest cas rima el segon vers amb el tercer, de 5 síl·labes, 7 síl·labes i 5 síl·labes, així de senzill. El significat d'això, bueno, a veure, molts dels cal·ligrames d'en Salvat Papasseit doncs són difícilment desxifrables i potser val més que no s'acabin de desxifrar i que diguem-ne, es prenguin pel plaer d'escoltar i la música que tenen. En aquest cas, hi ha una disquisició respecte de la paraula sol. I perquè diu camí de sol. Camí de sol, què vol dir? Camí del sol o camí de terra? Bueno, en aquella època, l'any 22, la gramàtica de Pompeu Fabra feia pocs anys que estava establerta i acceptada i per tant probablement el poeta no va posar el diacrític de sol a sol fent referència al terra. Jo crec que aquí el que això vol dir és camí del terra, però clar, si posava terra augmentava una síl·laba, en lloc de 5 síl·labes eren 6, per tant ja no complia la norma, diguem-ne, de l'haiku, són 5, 7 i 5 síl·labes. Llavors, si això és veritat, seria camí de sol i després una explicació. Camí de sol de què? Per les rutes amigues. Per les rutes amigues vol dir per les rutes amables, conegudes, etc. I què? Doncs unes formigues. Ja està. O sigui que la gràcia del poema és la seva senzillesa, la referència probablement a aquests caminets que les formigues fan pel terra, i a l'esquerra tenim una flor que en els caminets del medi rural s'hi fan herbes, etc. I a la dreta, a la banda de dalt, al meu entendre, no és una estrella de mar, sinó que és el sol. El sol a sobre del camí. Que en el cas dels cal·ligrames que estan en els textos, en els llibres, clar, el sol queda baix, perquè l'escriptura és de dalt cap a baix. Bé, doncs això és el que volíem comentar.